Les residències geriàtriques ja van normalment al 90 al 100% i per tant no poden encabir més gent, però sí, si es vingués el cas, que és per el que ens han comentat, de que agafessin llits o habitacions d'hotels, de places hoteleres, aleshores, clar, evidentment, augmentaríem el número d'unitats de llits i, per tant, evidentment, el consum seria bastant superior. Però, bàsicament, seria si obren algun hotel com a plaça hospitalària. Per el que treballem ara actualment és bàsicament per geriàtrics i un parell de clíniques de mitjan tamany. Aleshores, això que a nivell de producció ens representa un 90% de quilos que no estem rentant i estem amb un 10% només de producció diàriament, sota mínims, diguem-ne, i amb una plantilla reduïda del 80%. El que hem optat és fins al dia 31 donar vacances i així avancem el tema de vacances, pactades, evidentment, i a partir de l'1 d'abril, evidentment, tindran que fer un ERTE pràcticament sobre el 90% de la plantilla actual.